Bon dia, melons i melones, benvinguts i benvingudes al primer capítol de la temporada 2 de Parlem de Melons. 1, 2, 3... Ja estem a una altra vegada. Sabem que mos heu trobat a faltar un muntó, però bueno, hem tornat i estem així per fer Parlem de Melons una altra vegada. No hem tornat tots. Claro. Alguns s'han perdut pel camí. Alguns s'han perdut pel camí, però bueno, coses de la vida, no? Com bé vam dir en el directe que vam fer, perquè vam fer un directe a Festes d'Almassora. Home, ja ho saben. I si no l'heu vist... Vindré tots. Que vau vindre tots i totes, sí. Que si no l'heu vist, el teniu en el canal pujat. Sí, i això, si voleu veure, doncs pareu este vídeo i anem a veure l'altre i després torneu a este. Perquè si no, no té absolutament cap sentit que Bueno, pues això, com ja vos vam dir, cada un hem tingut molta faena, hem fet moltes coses i no hem vist el moment de seguir la temporada 1. Doncs hem decidit, ara a l'estiu, començar a gravar la temporada 2. A veure, hasta on arriba, a veure quants capítols podem fer. Un poquet improvisat, però bueno. Bueno, i ja està. I en tot això, us presentem el primer programa de la temporada 2 de Parlem de Melons. Ja està, ja m'ha acabat. I ja me n'anem a casa. Adéu. Fin. És broma. Vale, avui anem a obrir el meló, que ja està, perquè és un meló superbonic, mireu. Mireu, és el meló del WhatsApp, pues sí, són melosos. Pues anem a obrir-lo. Anem a obrir el meló de les plantes. Plantes. Que així tinc a dos companyes, m'he de deixar el nivell d'aigua, tinc a dos companyes que són molt aficionades a les plantes. Aficionades a les plantes, Així que, bueno, mentre jo vaig obrint este melonet, mos contaran cosetes de les plantes, no? Bueno, pues... Vinga. Vols començar tu? Comença tu, Iona, va. Vale, jo vinc a dir que totes les plantes que tenia se m'han mort este any. Terrible. Sí, l'any passat me vaig comprar... Siempre te recordaremos y serás nuestra. Pues, o sigui, totes les plantes que... Bueno, me vaig comprar les plantes l'any passat. I bé, van durar un any. Però 2 mesos que me vaig comprar este any van durar pues, un mes. I van anar totes en tirereta, en plan, una se va morir, la setmana següent l'altra, la setmana següent l'altra... Jo crec que és perquè l'oratge està un poquet loco. Anava a dir-ho. Sí. Perquè resulta que, per exemple, tenia una planta que necessitava molt de sol i me vaig comprar en abril, que va estar com una setmana plovent. Després va fer sol i pareixia que la planta anava millor, però va tornar a ploure i una altra vegada mal i no sé què, no sé quantos, i se m'han anat morint absolutament totes les plantes. O sigui que... no sé, no tinc ninguna bona notícia. Que mal. Què és això? Però tens alguna viva? Sí, o sigui, tinc les de ma mare, les meves estan totes mortes. Ostres, tio. És que jo crec que això de la calor ens ha afectat a tots i a totes, però a les plantes també. Sí, és que, home, cosa espectacular, Inclús les de ma mare estan molt... Perquè una orquídia que tenim Sí. ha dit flor, però les flors no s'han acabat d'obrir. Un boto que tenim des de... jo crec que des d'abans que jo nasquera, en plan, està bé, però té aixina com fulles grogues, que mai havia tingut fulles grogues. Molt mal, xiquets. Això del canvi climàtic... És una merda. anem a morir i ja està. Sí. Sí, s'està fent lento. Sí. Perdó. Perquè són moltes coses, saps? O sigui, rápido y sin dolor, por favor. Claro. Perquè això no ho aguante més. Perquè és que... Però bueno, tu què tal, Roser? Pues jo estic un poc igual que tu. Perquè, a veure, en ma casa n'hi ha molta tradició de planta. No mal pensar, ¿vale? Bueno, ara estem en ma casa avui, però si mireu cap allà podreu veure just en directe que hi ha unes orquídies, perquè ma mare és superfriqui de les orquídies. Ai, és que són superboniques. I en plan rollo que se compra com un flus que li tira que és perquè creixi millor. Has vist tu si soc antesa, que no tinc ni idea d'això de què és? Flus. Després, ahí està l'aguacate.
Ai, sí. a l'escala que bueno. Luego ja vos l'ensenyaré també, que té un any i pico. Ai, que mono. Però això Ara què és? tallaré Està millor. autoobert. Això estarà bo? No sé. Tira-li. D'algun mal no s'ha de morir. Pues sí. Ja està. Que sigui pronte i ràpid. Pues ara que es No quiero menciona, matar gorda. ara que es menciona que estem a ta casa, no ho hem comentat, hem canviat de set. Sí. No se yendo al puente. Claro, ya, es que irreconocible, o sea, que Claro. el calendario de la banda no siga el yo ese que n'hi havia ahí darrere. Claro, el tigre ese, no? Ara, Bueno, pues sí, això no res, hem canviat de set. sí, este espai està patrocinat Si no nos acabaremos per la banda. Bueno, i això, i bueno, després també me vaig aficionar jo a plantar coses, i lo primer que vaig plantar va ser una tomatera, que me van donar la tomatera, rollo xicoteta, en la festa per la llengua, això que era un yogur i una planteta. Pues hosti, tío, la tomatera se me va a morir en una semana, perquè no sé, jo buscava en Google i me posava la planta vol, aigua i sol. Pues Damunt me aigua i posava això, vol, aigua i sol. I jo, pues aigua i sol, i la vas canviar de puesto 4 vegades, perquè jo dic, ostres, si la pobra planta se cremarà. Damunt els meus pares, no la poses així perquè no sé què, no la poses allà perquè no sé què. I tu capuda. I jo, no, però me feien un lío i ma mare, dins de casa no. I bueno, pues dins de casa no, i fora se va socarrar, i als 2 dies va dir, A mí se me va a Chao. morir també una planta. Se me va a morir plantes per tot. En veritat. per sol, Per sol, per bichos, Pues una se me va a morir també perquè se va quemar. És que això és duríssim, eh? Bueno. Damunt se queda És que- seca, Un día está preciosa y el día següent, muerta. cadáver. Sí, és com... Perquè damunt, o sigui, se cremen i no és rollo com vosaltres, que mos posem rojos No enseguida. avisa, No la avisa. planta no avisa. És com... Tu l'has deixat a lo millor una hora al sol i dius, ostres, se socarra, la entres dins demasiado tarde, bro. Ya se ha quemado. Ya está. Y al día següent ja morta. Es que, tío, ¿qué les costa a les plantes? Dimos, Sí, anem Pues a algo. cremar, saps? ¿sabes? O dir, Claro. tinc set, o, tía, te estás pasando, Ya. ¿sabes? No me dones més aigua. O sea, Tío, es que... jo no entenc com sobreviuen en llibertats, és com si foren animals, en lo salvaje, saps? Perquè en És lo que són delicats que són... miquis. Sí, Perquè estan fetes està bo, no? pa un lloc i si les treus d'ahí, Mm. en veritat de tota la sola, xica. Hosti, que raro està això, Però... És un meló molt estrany. Uau. Uau. No sé si està bo Increïble. o no està bo. Mira, si demà tinc diarrea... No sé Pues si un està dia bo o más. no. Hombre, no quería despreciar el menjar. Està bo i no. Veritat? És com Sí. que no sé si està bo. Però bueno, Pacadius. pues jo de plantes la veritat és que no en tinc molt. Fa molt de temps que me vull comprar un cactus perquè com no s'han de cuidar. No t'han de cuidar. Hosti, Se però moren, la gent se cactus. moren, Ja ho sé, Cuidao, Mm. Ja veuràs. Que tio, n'hi ha plantes que són més delicades, hòstia. Jo tenia ahí les batxoqueres. Si me seguiu en Twitter, tinc un fil en Twitter d'unes plantes que vas plantar, que me les va regalar el meu novio. I les vas plantar... que eren un set d'estos del Tiger, saps? Que tampoc era algo... Increíble. En plan súper de botánica y tal. Y no res, todo iba bien hasta que me vamos a anar a la mar. Que sé, vas plantar unes fatxoqueres, una albahaca, una menta i no sé què més, i julivert. I bueno, les plantes estaven aixina. Quan vam anar a la mar, jo dic, genial, perquè les plantaré a l'hort. Jo dic, m'esperaré a que s'habituen al puesto este i tal. Pues se m'han mort totes. O sea, totes les batxoques. S'han mort al final totes? Me queda una que està en proceso de... Però si l'han caigut les fulles, I ja. s'ha que havia sigut un hongo? I s'ha que havia eixit un hongo, ara, perquè en l'albahaca havia eixit un hongo, que després posaré una foto també que pareix com l'albahaca mala, saps? Sí. Perquè damunt, o sea, De Vilalbaca, sí, sí. Pues ara s'estan tornant negres. Jo pense que l'hongo ha fet algo ahí. Igual sí, igual s'ha Es infectat. bastante, sí. está bastante Claro, mal. igual s'ha infectat. Pero bueno, la leyenda es más Ay, fuerte. Ahora en ya. comptes de tener una albahaca, pues Te Tiene echamos hongos, ¿vale? Pues a comer chicos, hongos. a comer hongos y alucinar. Y ya está. no, No, son no, ruines. no estem fent al·lusions. Así en no, este no. canal estem en contra de les
Que sí, ala. És que ara ho has dit i pareix que no, però que sí. Lluna sobretot. Sí? Jo Estem en contra de les més. drogues, hauríem de parlar sobre això. Ja, un dia ho direm una Jo no me altra drogo. d'això. Este programa és de plantes. Jo crec que les plantes i les drogues... Claro, és que està tot molt relacionat. Claro, però és que igual som un mal temps. Vale, sí. Millor fem un altre programa dedicat a les drogues Sí, més tard. Me l'apuntem, me l'apuntem. Vale, bueno, pues ara anem a fer un xoc, ¿vale? Que hemos hecho ara el nostre amic Ramon, que està ahí darrere la càmera. Hola, Vos Ramon. recordeu de Ramon? trobem. Ramon era el nostre... És el tècnic, el tècnic, càmera... les càmeres, de so, de... Coach. Vamos, tot, coach emocional, tot. Sí. Sí. Bueno, Ramon s'ha preparat un 10 noms de plantes en els que uns són plantes de veritat i altres són noms inventats que s'ha inventat en la seva imaginació. ¿Vale? Entonces, no sé quants n'hi ha verdaders i quants n'hi ha falsos, perquè a mi Ramon no m'ha dit res. I això són els noms originals, o sigui, en llatí. En plan, Arbeolus, saps? Increïble. Sí. Així que anem a donar pas. Ramon, quan vulguis dir la primera paraula. Altaria Cristaceum. Eixa és superveritat. Eixa és superveritat. O sigui, no sé en què basar-me, en plan... Altaria Cristaceum, Altaria. superveritat. ¿Cómo? Altaria Cristaceum. Això no és un Pokémon, Altaria? Igual el nom del Pokémon ve de la planta, en veritat. O sigui, els noms de Pokémon solo en tindrà com un fonament. És veritat. Bueno, i si crec que no. Vale, Jo dic sí. Jo també. Jo no. No! Ole! Altaria és un Pokémon. Ole! Increïble. I no m'hauríeu fer cas. Bueno. 1-0-0. Segon nom. Lolium rigidum. Lolium Lolium. rigidum. Jo crec que... no. Este té tanta pinta de ser mentira que Jo igual crec que és veritat, La tia Loli de les plantes. La tia Loli rígida, saps? És la Lolium rigidum. Jo vaig a dir que sí, també. És l'olium... Com? Em pots tornar a llegir? Lolium rigidum. Lolium rigidum. Buah, Jo és dic que no. Jo crec que sí. Jo dic que no. Sí, existeix. Hola! Que mal ho estic fent. Es diu Vallico, mala herba comuna. Vallico. Ah, la mala herba. La mala herba. La Loli, qué mal. La Loli rigidum, ¿eh? Ah. Ojo con ella. Oh, mira. Vale, 2-0-1. Vamos. Next. Valerianella locusta. Valeriana, ¿no? Valerianella Porque- locusta. ¿Tú qué prefieres? ¿Una barca pedale o una si tortilla. una tortilla de patata que te devuelvan si te caja valeriana? ¿Sabes? Sí, el vídeo este de... Sí, bueno, pero ¿tú qué prefieres? ¿Una tortilla o una pizza? Una pizza o una tortilla de patata. Es veritat! Ja. Sinónimo de lucro. Ja. Sinónimo de lucro. Sinónimo de lucro. Jo crec que la gent que està mirant este vídeo no està entenent absolutament. Vale, bueno. Pues en després una referència. Com era? Valerianella locusta. Jo dic que sí. Jo dic que també. no. Jo sempre, Sí, jo estic a positiva, tope. jo sempre que sí. Jo torno a dir que no. Sí, Hòstia. són canónigos. Canónicos. ¡Hala! Buah. ¡Hala! Que a todas son tan asquerosos. Que va, a mí me encanten. A mi també m'agrada. A mi m'agraden un munt. No sé... Fora! Vale, portem 3, no? Sí. 3-0-2. Jo dos, sí. Pues cada uno que se conté lo seu, Sí, sí. Perquè si no... Vale, próxima. Anthemis arvensis. Anthemis arvensis. Jo torno a dir que no. I ja s'ha Alguna tirat. serà que no. I ja jo també dic que no. Anthemis? Anthemis arvensis, o així, no? No, jo dic que no. Ostras, es que Ramón me mira una cara en plan de... Esto es muy falso. ¿O no? Vaya, vote que sí, va. Sí, existeix. Ole! Es diu manzanilla bastarda. Oh! Manzanilla bastarda. Manzanilla bastarda. Que molt Guau. fort. Pobreta. Hija de su madre, la manzanilla. Llàstima. Jo seguís tenint 0. Vale, dale, Ramon. Superreina. Nomantium estesa. No. Jo dic que sí, vinga, va. Nomantium.
No Sona- manso, no, és no ho penseu tant. un Sona medicament. Enantium. Ah, és Enantium. No, jo dic que no. A veure, alguna ha de ser que no, no? Clar, jo també dic que no va. Pues jo sí. No, està no. ¡Es increíble! Es que no te la vibra, no te la vibra. En plan, el llatí, en El llatí, bastant, claro, o sea, sea, increíble. me está venint Julio César a dir-me que no De existeix. fet, com ta mare és professora de llatí, Per això, sí ho no. saps. En plan, Ho ja... porta Claro, porque- en el ADN, saps? Claro, ell m'està dient aquestes paraules i jo les estic traduint a l'instant. Claro, és que, Entonces, és com lo que... Claro, a Òbviament. l'instant. A l'instant. Turkmenistan, perdó. Vale, seguim. Quan anem? 5? Quantes ne duem? 5? 5? Una? Dos. I dos. Ole! Xenopodium album. Buah! Xenopodium? Àlbum? Va, no sé. És que a mi me sona molt xorra. A mi esta me suena molt xorra. Xenopodium, àlbum. Buah, és que me sona tan xorra que segur que és veritat. Va, no sé, jo No, també si no dic puc. que no. i si Jo dic que no. Va, jo dic que sí. Sí. ¡Wow! ¡Es increíble! Vaig Tio. explicar a Rosel. Cenizo o flor de la sardina. Habla. Hosti, després busquem una foto d'això, eh? Sí, i ho fiquem ahí en vídeo, sí. Sí. Vale. El quadrat. Sí. El quadrat. Eruca vesicaria. ¿Eruca? ¿Tú sabes lo que es la eruca? Ripolla con peluca. Señor. Eruca vesicaria. Tu què dius, Rosel? Es que... Jo dic lo que diga Rosel. Perquè l'estàs estant tot. No sé, tío, me suena a Luca. ¿Sabes? La nueva de Pixar. Bueno, Yo creo que no. Pues no. Jo dic que no. Ya habré fallado. Sí. Oh, Rosel, no. És No has ruca. fallaste hoy. ¡Eruca! Eruca. Buah, la odié. Pero, ¿a ti La qué te odié. pasa? Pero es que ¿El estás problema asqueroso, seas súper ácida, tío. Pero- Vegetariana mal. Paso. Sí, eso vegetariano mal. Paso, o sea... Tío, menche, pues- Sé poco universal en ese sentido. Seguim. Vale, espera, fem recuento. 2. Jo un. Tu 6, potser? Sí, perquè portem 7, sí. Sí, vale. Seguim. Berbariana calensis. No, Verbariana. no, que ho dius? tinc superclar. No. No és. Pues yo digo que sí. No. Pues no sé. No, no és. Jo pensé que no, perquè si Laura està tan segur... No és, no és. Ah, jo que no. No és. ¡Ole! Vale. Esta se la teníem parlat, d'este. Sí, así yo veo. Sí. No, no, de veritat, de veritat. Ramon? Jo porto 2. Yo también estoy empatada. Tu 7. 7. El que guanya ¿Qué què? vols fer? Marrana és així, no? Vale, Vale, seguim. pròxima. Quantes queden? Queden 2. Vale, vinga. Vestigis batusta. No, Yo digo que sí. Vetusta Morla. Destillis Batusta. Vetusta Morla. Va, jo dic que sí. No. Ah. Estic guanyant jo ara. No, estás en el O sea, mismo. no, però en plan que estic en ratxa, dic. Ja. Estàs en ratxa. 3. Taraxacum officinale. Taraxacum officinale. Que vaya en una oficina. El de Office. Tito. Oh, siempre te Recordaremos. Vale, di que sí también. Jo dic que no. Tu has dit que sí? Sí. Tu has dit que sí a tot? Ha hagut com una que crec que dic És que no. superpositiva. Som molt Sí. positiva. Digues que sí a tot. Bueno, no. Home, i una, això... això tampoc és... Jo crec que no. Sí. Oh. És diente de león. Oh, qué ¡Hala! bonita. Oficinale. Oficinale. Pues bueno, increíble. Ja està, no? Ja s'han acabat. Un aplauso. Pues ja s'han acabat les paraules. Se proclama guanyadora el joc. El Rosel. guanyador se queda lo que queda, dímelo. Bien! Sí, perquè... No sé per què tinc fam. Anem a desplaçar-nos al regne de les plantes perquè he aconseguit una entrevista en la planta més xula que existís en el món, I que actualment està super top. està super top, vale? Sí, sí. Molt valorada entre les persones fitness. Sí, Sí, moltíssim. sí. I entre les vegetarianes i veganes també. Sí. Vos tinc que dir
que està de puta mare, Està planta? superbona, la veritat. A veure, la planta, no sé... Claro, la planta... Lo que ens dona la planta és increïble. és espectacular. I és que anem a entrevistar a un aguacate. Oh, vaya! Molt bon dia, bon senyor. Què ens pot explicar de la seva vida com a arbre? Ah, que interessant. Què més es podria dir sobre com li afecta el canvi climàtic ara mateixa? Vaja, no m'esperava per a res esta contestació. Ja veig que té així com unes fulletes un poc estranyes. A tot això, quan espera que isca el fruit que tant li agrada als humans? Tampoc fa falta que s'enfade amb mi. Ja, és que li has dit lo de la fulla i crec que li has sentat mal. Sí, Sí, jo crec que també, la veritat. Sí, Té complejo, sí. Sí. li demano disculpes. No el molestem més. Hòstia... Tampoc fa falta que mos insulte, senyor. Bueno, anem a veure, va, More, ja està, va, o sea, pase. eres un prepotente. Mira, no vas a decir en este ¿sabes? programa. No vas a Eres decir un así, prepotente, tío. El aguacate està roïn. Eres un No vas a decir prepotente. guacamole, Bueno, anem. Adéu. Bueno, pues després d'esta entrevista tan xula i superguai que acabem de fer i que acabo de veure, donem pas a les recomanacions. Vale? Com ja sabeu, és lo clàssic per a tancar el programa de Parlem de melons. Si que començarà fent la recomanació Roser. Jo vos recomano que no poseu les plantes al sol. Que si podeu, les poseu a la llum però no al sol, perquè se cremen. Claro, No sé, jo no ho entenc. claro. Pregunteu-les què volen, perquè no És sé. que ulleres de sol a les plantes. I després també que mireu TikToks a plantar coses. Hi ha pàgines molt interessants, després vos les posaré per ahí, perquè no me'n recordé ara, per així, per algun puesto. Però són molt interessants i vos poden treure d'un apuro. I ja està, això és molt recomanació. Ara jo no. Vale, jo vaig a fer la recomanació literària. Com no? La xica culta. I com no, La professora és de Valencià. Mercè Rodoreda. Oh! Uau, o sigui, Uau, espectacular. Pac, xica que estudia filologia catalana estàndard. Tal qual. No estudia filologia catalana. Catalaic. Vale, vale, el llibre se diu Viatges i flors i una part és parla de viatges I l'altra de flors. i l'altra part, uau, parla de flors. Espectacular. I pues, en plan, és com que descriu flors perquè a Mercè Rodoreda li agradaven molt les plantes. És una pena que no hagi pogut vindre avui al podcast. No, És una que sí. pena. Podcast, que això no és un podcast, que és un programa de YouTube, però bueno. Bueno, però Formalismes. són com textos breus que descriu les plantes, però és com molt poètic. És molt boniquet, molt hot girl summer, que disfrutona. Vos el recomano, ja està. Molt bé, molt bonic. Jo vos recomano que llegiu el fil de Twitter de Roser, de plantes, està superxulo. I veus l'evolució. Jo me'n recordo al principi, jo flipava, perquè va fer una foto del principi, que no se veia res, i de repente el dia següent ja se veia la fulleta i al cap de només 3 dies o això ja se veia una rama supergran i jo vaig flipar en el ciclo de l'evolució de les plantes. És bonico. I vos recomano també que compreu cactus. I que me'n compreu un a mi. Perquè jo fa molt de temps que vull un i no en tinc encara, perquè m'he anat a comprar-hi. Entonces, si podeu comprar-me. Ramon sospita que això a lo millor t'ho està dient. No, pobre, no. No, però això... I, bueno, que podeu fer-nos un regal a les també, podeu fer un regal de melons i ens podeu regalar plantetes. No, estaria bé també Home, que vos sabia. digueu la vostra experiència amb les plantes. Claro, que- En plan, si vos han mort plantes este any a vosaltres també, segur i si que no sí. me sentiré menos mal, per favor. Segur que sí. Ja està. Bueno, pues en això... espero que us hagi agradat este retorno de Parlem de melons, no? I, bueno, no res més. Ja està. Així estem, ja va. Això és tot. A prendre Vale. pel cul. A la... Que feo... No?
Yo ho tallaría bien, el aprendre pel cul de ella. Yo ho tallaría ahí, ¿sabes? En plan, ya está. Pues ya está. Vale, pues